Bon dia, això és Poblenou i aquesta és una nova edició de La petita des de casa. Avui explicant el conte És el meu arbre de Olivier Talek. A veure de què va aquesta història. Quina pinya. Diu l'esquirol, m'encanten els arbres, m'encanta aquest arbre, és el meu arbre. M'encanta menjar-me les meves pinyes a l'ombra del meu arbre. És el meu arbre i són les meves pinyes. Però i si un dia algú decidís que el meu arbre no és el meu arbre, sinó el seu arbre? I si aquest algú tingués ganes de menjar-se les meves pinyes a l'ombra del seu arbre? O les seves pinyes a l'ombra del meu arbre? Oi, mare, quin embolic! És clar que hi ha prou pinyes per a tothom. I fins i tot ombra per a dos. Però ja sabem com acaben aquestes coses. Es convertiria en l'arbre de tothom, les pinyes de tothom i l'ombra de tothom. Això no pot ser. Tothom ha de saber que són les meves pinyes i que aquest és el meu arbre. Potser hi hauria d'instal·lar una porta. És bona idea, una porta. Voldria dir que és casa meva. O una tanca per estar més tranquil. O fins i tot un mur. Sembla el porquet, el tercer porquet. Caldria un mur prou sòlid perquè no es pogués enderrocar i prou alt perquè no es pogués escalar. Oi, pobre conillet. Hauria de ser prou llarg perquè no es pogués fer la volta. Déu meu, quin mur que s'ha fet l'esquirol. Un mur que s'acabaria allà on es trobés amb un altre mur. Txan, txan. Arriba la nit. Txan, txan. Això no sembla una bona idea. Però també em pregunto què hi deu haver darrere d'un mur tan gran com aquest que he construït. Potser no hi ha res. Però com que és tan alt, ara no pot mirar. I si darrere d'aquest altre mur hi ha una pinya? Una pinya més grossa que les meves pinyes! Potser darrere d'aquest mur hi ha un altre arbre, un arbre més bonic i més alt que el meu arbre. Un arbre magnífic, farcit de pinyes! Necessito una escala. Potser darrere d'aquest mur hi ha un bosc d'arbres farcits de pinyes, un bosc que podria ser el meu bosc, i unes pinyes que podrien ser les meves pinyes. What? Quan l'esquirol puja a l'arbre, es troba un bosc gegantí ple d'arbres farcits de pinyes. Mai no saps què hi haurà a l'altre costat del mur que construeixes per egoisme. Vinga, feliç dia del llibre infantil i juvenil. Apa!